I en bàsquet, Ángel Cepeda ja és el nou entrenador del Palma Air Europa. Avui migdia ha estat presentat davant dels mitjans de comunicació. Cepeda arriba després de la destitució de Matías Sardà i agafa les regnes de l'equip just abans de començar la segona volta i just abans d'enfrontar-se a l'Escatuac Coe de la categoria. Malgrat la situació, l'objectiu del club és el mateix, aconseguir l'ascens a la Lepo. Cepeda coneix bé aquesta categoria. L'any passat va entrenar al Guadalajara. De fet, va perdre la semifinal precisament contra el Palma. Cepeda assegura que farà feina per a l'objectiu de l'ascens, un repte que passa per la recerca, diu, de l'excel·lència. De la excelencia en el trabajo diario, porque yo pienso que cualquier cosa que uno quiere que pase como meta, parte del hecho del día a día. Eso hace que haya más probabilidades de que pase aquello, que es la meta que todos buscamos. A día de hoy es el equipo que hay y yo pienso que es un equipo que tiene argumentos para tener un mejor rendimiento. Yo entiendo, y los jugadores habrán de entender, que la presión es cada día, en cada entreno y en cada partido, dar lo mejor de uno mismo, y da igual que sea Escatua, que sea el primer clasificado. Desde el mejor de los esfuerzos siempre habrá más posibilidades de que vaya pasando lo que queremos que vaya pasando. La contratació de Cepeda es feia oficial ahir, just 24 hores després de la destitució d'aquest home, Matías Sardà. A nit vàrem estar amb ell, el lleig tècnic del Palma Air Europa s'ha mostrat molt disgustat en la situació, sobretot en la forma de procedir de la directiva. Creu que ha pesat més una mala ratxa puntual de resultats que els seus 7 anys al club i els 3 ascensos consecutius. No s'ha valorat el més mínim aquesta trajectòria, jo crec que no. No és manera de fer les coses. Ara mateix estic molt decebut per com s'han desenvolupat els aconteixements. Jo no dic que s'hagués de tirar cap jugador, ni molt menys. Jo el que dic és que hi ha altres mesures. Estàvem mirant la possibilitat de veure menys si feien la passa de fitxar un jugador o això. No és professional qui té un contracte professional. Ser professional és una altra cosa. És una situació molt amarga. Molt amarga i molt injusta. És la sensació que tinc. I el president del Palma Air Europa, Guillem Boscan, ha respost avui en aquestes declaracions de Matías Sardà. La destitució assegura només obeeix a criteris esportius. I en Matías avui no és entrenador del club, és perquè l'equip no respon deportivament com els pensàvem. Evidentment, el club desitja i vol que la relació amb en Matías sigui el més cordial i d'amistat possible. Ara, evidentment, això ha de ser per les dues parts, perquè si una part vol i l'altra no vol, no hi ha res a fer.